Aquesta tarda, la Diputació de Barcelona ha presentat els resultats sobre l'estudi de salut fets a la població de Cardedeu. Alguns dels aspectes avaluats han estat la conducta alimentària, l'activitat física i el consum tant d'alcohol com de tabac. Les enquestes s'han fet als joves de quart d'ESO, edat en què els hàbits ja estan adquirits. El 36% d'ells diuen haver fumat als 13 anys i el 73% ha experimentat amb l'alcohol abans dels 14. Altres dades rellevants giren entorn a les relacions sexuals. El 12% reconeix haver practicat la marxa enrere i el 15% de les noies s'ha pres la píndola del dia després. A partir d'aquí s'elaborarà un pla local per corregir els mals hàbits. Què és el que hi ha, quins problemes tenim, quines campanyes hem fet que ens han portat a ser diferents d'un altre municipi i el per què. Tenim menys problemes de sobrepès, per què els tenim? Hem fet més campanyes per controlar el pes dels adolescents que el municipi del costat i per això ens va bé o no n'hem fet prous? Tota aquesta feina és la que s'haurà de fer a partir d'ara, però per fer-la necessitàvem primer tenir tota aquesta base. La población de Cardedeu es la población típica de Cataluña. Son chicos estupendos, sanos. Lo que pasa es que hay algunos pequeños problemas de riesgo sobre la salud, como puede ser, se sigue fumando. Hay un 12% de la población que sigue fumando de forma diaria a esa edad, 15 y medio. Se hace un exceso consumo de alcohol. Y no solamente de que han probado el alcohol, sino que hacen un consumo de riesgo, el binge drinking, el tomar 4 o 5 copas de alcohol en muy poco espacio de tiempo. Una tercera parte de los niños que dicen que han probado el alcohol se han emborrachado alguna vez. Es decir, son unas situaciones, por ejemplo, relaciones sexuales. Es saludable las relaciones sexuales, pero un 25% de los casos dicen que alguna vez han tenido una relación sexual sin poner medidas anticonceptivas o de barrera, como puede ser el condón.